història. A veure, ara la història... Bueno, explico sempre uns petits apunts de cada tema perquè els situeu. Quan anem a tocar pels llocs anem amb un cotxe molt petit i llavors és com una espècie de Tetris. I a mi sempre m'agrada anar provant andròmines, que després ja us presentaré aquestes, i ja va arribar un moment que l'Esther va dir no compri res més, no faci res més perquè no ens hi cabem. I vaig dir, però un instrument petit així, i llavors va dir que sí. Això és una kalimba, que és un instrument africà, i bueno, consisteix en unes llengüetes metàl·liques. Llavors simplement es tracta d'anar amb les ungles, vas fent picar aquestes llengüetes i fan notes. La dificultat està en que estan totes desordenades, com podeu veure no segueixen un ordre, llavors ho has de fer una mica de memòria. Vaig composar una cançó que és un vals i com això és una kalimba, doncs li he titulat Kalimbals. És genial.